A mi no m'agradava la vinya, no m'agradava el vi, no m'agradava res de tot això. És que deu passar tot arreu, no? Quan des de petites m'ha matat un negoci, a vegades crea una mica de distància, no? Quan vaig començar a estudiar enologia, sobretot al grau superior, que em donava compte de que tot el que tenia i tot el que volia fer, no? Sortia d'aquí, sortia de la vinya, no? I al final quan hi vas tu i quan comences a enamorar-te del paisatge que tens, sobretot de la zona, de les varietats, de la influència que tens marítima, perquè tens un aire que et cura tots els mals, llavors t'hi trobes bé, no? I hi va haver un punt d'inflexió de dir, va, provem-ho, i jo em vull quedar, i és una nissaga de viticultors que ho han donat tot per aquesta terra, doncs jo havia de seguir. Acabés fent vi o no, ho tenia clar. L'únic que, bueno, ara hi ha l'incentiu de que tens un celler, fas el teu vi, i ara és... Cada dia que t'aixeques vens aquí i penses que serà perquè al final la gent obri una ampolla del teu vi que has fet tu, de la teva vinya, que va plantar l'avi, que, bueno, llavors és tota una satisfacció constant, no? Aquesta feina no és com les altres, no? És una feina que estàs un any per fer un producte, per barbar un producte, quan aquest producte t'arriba al celler tens una necessitat per transformar aquest producte d'un any en algo digne, no? I llavors encara et sents a dir que el vi és car. Bueno, el vi és car... Jo el trobo car una Coca-Cola, que la fan en un moment. Una persona que fa vi, no jo, qualsevol, per mi és un artista, no? Perquè porten la seva creativitat fins a un límit insospitat, de vegades. I és una feina de pensar, de rumiar molt, de tenir tot molt estudiat i no deixar res a l'atzar. I, bueno, has d'intentar treballar amb la mínima intervenció possible amb els vins perquè els vins s'expressin a la seva màxima, a la seva totalitat, i has de vigilar sempre perquè, ostres, estàs fent productes alimentaris, has de vigilar molt bé. Llavors és tornar, com deia abans, no? de tornar a fermentar amb llevats espontanis, no sembrar llevat comprat, bueno, treballar, collir poc alcohol perquè tenia acideses mediterrànies, bueno, és tornar una miqueta abans on estava abans, no? La filosofia del celler és portar al límit totes les varietats de casa. Jo intento recuperar tot el que és antic. Últimament estic fent fermentacions blanques brisades. Brisades vol dir fermentar amb pells, com si fos un negre. Això normalment no es fa. Són blancs que, en comptes de ser aromàtics a nivell de pinya, pera, no, doncs és el contrari, és més bosc, és més camamilla, és més anís, són plantes més mediterrànies, més lligades a l'entorn, no? Que quan la gent destapi una ampolla de celler Sant Romà, doncs, hosti, estic destapant un tros de Vilardona, un tros del camp, no? Tu has d'elaborar en funció de la teva personalitat i quan tu fas vi, un vi ha de ser una extensió de tu, no? Hi ha hagut una corrent últimament de que hem de fer vins afrancesats. Doncs no, hem de fer vins d'aquí, que aquí ja se'n feia de vi abans de callar. I hem de tornar a fer vi d'aquí. Les grans zones del món triomfen i són famoses perquè mai han deixat de fer el seu vi propi. Ho hem fet sempre amb uns pares, amb un avi, de portar raïm a la cooperativa, perds la traçabilitat, no saps el que passarà. Potser compres un vi d'aquell celler, però no saps si una part del teu raïm hi és o no hi és. En canvi aquí jo sé com que tot el raïm és propi, sé que ho és tot. A nivell de canvi va ser complicat, perquè ells no ho poden entendre perquè diuen, ostres, jo he estat tota la vida pringant i t'ho he deixat fàcil a tu perquè tu ara m'ho giris, no? Però al final amb el nivell de qualitat de vins es nota amb tot, però és girar-ho més, és tancar el cercle, voler fer alguna més, no? És l'essència dels que fem vi, no? De voler fer alguna cosa i superar-te i no trobar mai bé res, i som-hi, vinga, i això és guai, és una passada. Aixeques pels pares i per l'avi, no? Sobretot per la gent que ja va estar abans que jo aquí i sobretot per aquest canvi que han fet, no? El meu pare de vegades és molt cabeçut a nivell de varietats, no? Ell vol plantar varietats que ell coneix, que s'ha fet gran amb aquestes varietats i ell se sent fort per cultivar-les i portar-les a quilos, no? De vegades plantes varietats i et diu, això no anirà bé aquí. Però és que llavors t'aixeques per dir, és que treballarem per demostrar-te que això va bé, saps? Perquè no li vols fallar, al pare no li pots fallar mai i no ho vols fallar-lo. Però, ostres, ara quan gira tot i... és xulo perquè veus els ulls dels pares, veus els ulls dels avis, és guai, és molt satisfactori. Celler Sant Romà no només sóc jo la cara visible, el punt de l'iceberg, però els cellers de tots, i tots treballem en la mateixa direcció. Els meus pares m'han posat tot el que he tingut damunt de la taula perquè jo pogués fer això, no? I repeteixo, jo faig el vi, jo el decideixo, jo el venc, jo faig el vi que jo vull, però és que si no hi hagués hagut els meus pares darrere al principi, jo no hagués fet ni vi ni hagués fet res.